La son i l'insomni són dos bons amics. Els dos sempre es troben al fer-se de nit. Fan una juguesca amb els nostres badals i junts decideixen si anem somni avall o no. La son t'acompanya quan vols anar a dormir. L'insomni et desperta si tens un neguit. La son fa que et calmis amb molta dolçor. L'insomni et desvetlla i potser agafes por. Oh no, oh sí. Les parpelles cauen, les pestanyes juguen, les lleganyes surten, les pupil·les es clouen. Les parpelles cauen, les pestanyes juguen, les lleganyes surten, les pupil·les es clouen. I a partir d'aquí la son i l'insomni fan que tu imaginis i potser somis o no. Son fa que ballis amb el cant d'un grill. L'insomni fa que miris si hi ha algú sota el llit. La son t'obre portes quan tanques els ulls. L'insomni t'espanta fins a fer-te un embull. Oh no. Les parpelles cauen, les pestanyes juguen, les lleganyes surten, les pupil·les es clouen. Les parpelles cauen, les pestanyes juguen, les lleganyes surten, les pupil·les es clouen. I a partir d'aquí la son i l'insomni fan que tu imaginis o potser somis o no. Sí. La son i l'insomni són dos bons amics. Els dos sempre es troben al fer-se de nit. Fan una juguesca amb els nostres badals i junts decideixen si anem somni avall. Qui no ha tingut mai por d'anar-se'n a dormir, de la foscor, dels malsons, tots, petits i grans, podem endinsar-nos al món màgic de l'Andrapassomnis, un espectacle teatral de la companyia Teatre al Detall, amb la música dels badalonins, aquí acabem de sentir en directe la Tresca i la Verdesca. Avui ens acompanyen tots, en Claudi Lobet, Toni López i Jordi López. Molt bon dia. Bon dia. Benvinguts. Ja. I també els actors i creadors de Teatre de Detall, Xavi Dáñez i Txell Botey. Molt bon dia. Bon dia. Benvinguts també. Acabem de veure un bocí de l'Andrapassomnis. Uh-huh. De què ens parla aquest espectacle? Bé, doncs parla això sobre una princesa, la princesa Dormissona, que té malsons. I no només té el problema de que té malsons, sinó que a més resulta que és la princesa del País de la Bona Son. I el rei de la bona son representa que és el que ha de tenir els millors somnis de tots. Llavors tothom està pendent de que la nena dormi i que la nena dormi bé. I bueno, és un conte del Michael Ende, molt bonic, i a més, aquest és l'argument de la història, no? Aquesta nena que té malsons i un pare que busca solució perquè torni a dormir bé, però després és un espectacle que parla sobre les pors dels petits i també sobre les pors dels grans i sobre les relacions entre pares i fills, sobretot. Veiem tres músics i dos actors, però la història amaga fins a 20 personatges, crec. Sí. Com has desenvolupat tot plegat? Bé, heu sentit la sona d'insomni,
que és la primera cançó de l'espectacle. Avanço coses, però poques, eh? I la Son i l'Insomni són dos personatges. Ella és la Son i jo sóc l'Insomni, que són dos bons amics, com diu la cançó. I doncs aquests dos personatges explicaran la història de l'Andrapa Somnis. De manera que els dos viuran la història, posant-se a la pell del rei, en el meu cas, de la reina, amb el seu, de fer les tafaneres del poble, de fer tot de personatges que van apareixent en aquesta història i que ens ajudaran a explicar la història amb l'ajuda de la música en directe, en general, de la Tresca i la Verdesca. I tots anem passant d'un lloc a l'altre i anem explicant aquesta història fins al final. No? Surt la Dormissona, també, que és una tutella molt bonica que ha fet la Txell, que també apareix d'un llit màgic, que és l'escenografia, i així anem explicant la història. Sí, i aquesta Son i l'Insomni que viuen en aquest llit que apareix quan comença l'espectacle, doncs utilitzen els elements que hi ha en el llit, és a dir, els coixins, els llençols, les vànoves, per transformar-se en els personatges, en aquests 20 i pico personatges que surten. Perquè ara que citaves el llit, podem parlar de l'espectacle, però hem de dir que tot acaba convertint l'escenari que trepitgeu en un espai molt, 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 molt especial, molt màgic. Tenim l'escenografia, aquest llit del que ens parleu, un llit que és l'espai on dormim, però també un espai que acabem convertint, sobretot els petits, en cabanes, en qualsevol cosa, a l'escenografia, el vestuari, aquesta música de la Tresca i la Verdesca. Al final ens traslladeu a un món màgic que atrapa, ho dèiem al principi, tant a petits com a grans. Sí, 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 exacte. Una mica vam partir d'aquesta idea, no? En els nens, en el llit, fan de tot, no? Amb els llençols, es fan de fantasmes, després munten amb els coixins, munten cabanes, vam dir, bueno, nosaltres hem de fer una mica el mateix, jugant a que això, que tot passi en un llit, i jo penso que és això, que gràcies a la música, més aquest espai una mica màgic, el tipus d'interpretació, el tipus d'història que expliquem i com l'expliquem, que també té un punt molt, molt oníric i molt... Penso que creem un ambient molt bonic i això, un espectacle que agrada molt als nens, però que també té una lectura molt adreçada als pares. Parlàvem de la música, que també acaba sent personatge en aquest espectacle. Aquí a Badalona ja els coneixem, la Tresca i la Verdesca. Van ser a Pensió Completa. Molt recordem aquell escenari amb aquell tren que anava travessant l'escenari, que molts ens va enamorar. Ens preguntem com sorgeix aquesta suma entre aquestes dues companyies, aquesta banda sonora que posa la Tresca i la Verdesca a l'Andrapa Somnis. Sorgeix de Teatre al Detall. Teatre al Detall ens coneixia, nosaltres, sabia la feina que fèiem, i van trucar a la nostra porta, van apostar perquè aquest espectacle creixés tenint una banda sonora pròpia, amb un grup que li donés una personalitat, no potser tant potser un compositor que et fa una banda sonora més estàndard, sinó per un grup que li dona també un caràcter. Ells van apostar per nosaltres i nosaltres encantats d'implicar-nos en un procés de treball conjunt que vam tenir tant amb el dramaturg que havia escrit totes les lletres, perquè nosaltres només hem fet la música, i amb el director que ha dirigit tot l'espectacle, no? Ha sigut com participar en un treball d'equip on nosaltres ens hem sumat intentant aportar tot el que és el millor que per fer-lo créixer i fer-lo més bonic encara. Aquesta part que heu fet vosaltres, aquesta banda sonora que dèiem de l'espectacle, també la podem escoltar perquè ha quedat recollida en un disc. Sí, és una cosa que vam començar a veure quan s'anava cuinant, que tot anava agafant doncs, una entitat molt, molt forta i que podia ser una possibilitat de convertir-lo en un disc, a banda de que sigui la música d'un espectacle, perquè hi ha cançons soles, també tot i que hi ha música incidental segons el que està passant, i aleshores ja vam fer la feina de convertir-ho i de plasmar-ho en un disc que ja s'ha fet realitat i que ja tenim a les nostres mans. Acaba de sortir de fàbrica fa una setmana amb prou feines. Podem escoltar-vos doncs, en aquest disc. Avui, aquí en directe al programa, podem sentir fragments de la música d'aquest espectacle. Ells ens poden explicar una miqueta en què consisteix tot plegat, aquests personatges, però ens estem quedant una miqueta en pinzellades. No estem entenent el conjunt d'aquest espectacle tan màgic del que parlàvem, però que tindrem ocasió de veure perquè esteu fent una gira, esteu per tot Catalunya. Sí, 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 hem tingut molta sort. L'espectacle vam estrenar a la Mostra d'Igualada i va agradar molt i per sort doncs,
han començat a sortir funcions, i aquest diumenge estarem a Ripollet, i després la setmana que ve estem a Montcada, i bueno, comencem una gira, després ens anem a Mallorca, bueno, una gira bastant gran, i després al gener estarem afincats al SAT, al Sant Andreu Teatre, els caps de setmana amb la Tresca i la Verdesca, i qui vulgui doncs ens podrà venir a veure. Doncs tots convidats a Barcelona a partir del gener. Si voleu consultar però les dates d'altres espectacles d'aquesta gira que tot just arranca, doncs ho podeu fer també a la web de Teatre de Detall, també la web de l'espectacle, de l'Andrapa Somnis o de la Tresca i la Verdesca. Tot i que ens quedem amb pinzellades, ja que us tenim aquí, ens agradaria sentir una segona cançó d'aquesta banda sonora. Mentre ells es preparen, deixeu-me recordar-vos que ara marxarem amb aquesta música, però que ens retrobarem demà, com sempre, en directe a 12:45. Mentrestant, xarxes socials, canal YouTube i el web de Televisió de Badalona. Gràcies a vosaltres per ser-hi, gràcies a tots vosaltres per haver-nos acompanyat aquest matí, i ara ens quedem de nou amb la música de la Tresca i la Verdesca. Gràcies. Tinc bona sort, toco els ulls i em tranquil·litzo finalment. Tinc bona sort, toco els ulls i el meu cap vola. Tinc bona sort, toco els ulls i el sol es pon a mil colors. Tinc bona sort, la lluna em gronxa i m'acompanya cada nit. Bona sort i bona son, bona sort i bona son, bona sort i bona son, bona sort i bona son. Tinc bona sort, que cluco els ulls i un somni em porta a passejar. Tinc bona sort, per mons de sucre i cotó fluix de cap per avall. Tinc bona sort, tinc bona son, tinc bona son, tots en tingueu. Tinc bona sort, tinc bona sort, tinc bona sort, tingueu-la tots. Bona sort i bona son, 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 bona sort i bona son. Bona sort i bona sort, bona sort i bona sort. Les parpelles cauen, les pestanyes juguen, les lleganyes surten, les pupil·les es couen. Les parpelles cauen, les pestanyes juguen, les lleganyes surten, les pupil·les es couen. Bona sort i bona sort, bona sort i bona sort, bona sort i bona sort, bona sort i bona sort. Thank you.